Jo volia recomanar 3 llibres que estan escrits per dones d'apropet, no? I que reflexionen també sobre qüestions que tenen a veure amb el feminisme, diguem, al nostre entorn proper. Bàsicament també una miqueta sota la idea que és molt interessant que ens nodrim de les autores anglosaxones i de les autores franceses, que segurament han tingut més repercussió, però que també és com molt interessant llegir el que s'escriu aquí, i des de reflexions que tenen a veure amb les nostres realitats properes. Aleshores, em volia centrar en 3 llibres així molt rapidets que m'he llegit recentment i que parlen de la relació entre, podríem dir, el feminisme, les aportacions del feminisme i l'acció política. Són els llibres de la Jen Díaz, que es diu Dona i poder, que és un llibre breu, molt ben escrit, molt clarificador, jo crec, d'algunes reflexions sobre com feminitzar la política o com fer que l'Estat, com havien dit algunes autores com Brown, no sigui un estat masculinitzat, i no només l'Estat, sinó totes aquelles institucions, diguem, de participació política. I també el llibre de la Mariluz Esteban, que es diu El feminisme i les transformacions en la política, crec que ho he dit bé, que és interessant perquè Mariluz Esteban és una activista, a més acadèmica feminista de molta trajectòria, i per tant ella ha viscut el moviment feminista basc durant els anys de la transició i posteriors, i fa una miqueta una revisió de tot aquest moviment feminista, també el moviment feminista de base sobretot, i veure com tot això planteja preguntes importants de cara a plantejar-nos quina és l'acció política que podem dur a terme com a feministes. I és un llibre també molt interessant i també molt ben escrit i traduït al català fa un parell d'anyets. I finalment volia recomanar un llibre de la Meritxell Ferrer, que és un llibre que es diu El maig de les dones, que deriva de la seva tesi doctoral i que és un llibre per mirar una miqueta enrere, perquè a vegades ens passa això que s'ha anomenat ara la quarta onada del feminisme, ens sembla, o veiem aquest gran esclat dels discursos i dels moviments feministes, però també és interessant com tirar una miqueta cap a l'etapa del que s'ha anomenat la transició democràtica i veure què és el que passa en aquell moment. És un llibre que comença el 1975, quan les Nacions Unides proclamen l'any de la dona. La Guillermina Motta té una cançó que fa una mica de broma d'aquesta efemèride institucionalitzada que és l'any de la dona, però que sí que serveix com a pretext per a que diferents moviments o dones que participen en moviments veïnals s'organitzin i organitzin allò que es deia les jornades estatals de la dona i també el que seran les jornades catalanes de la dona. Hi ha molts d'altres llocs que articularan també el que és el moviment feminista contemporani a Catalunya i a la resta de l'Estat. I, per tant, aquests 3 llibres, Jen Díaz, Mariluz Esteban i Meritxell Ferrer.